No era per allà? T'has passat de sortida? No, encara falten un parell de quilòmetres, Pep. És el primer cop que vens i ja creus que en saps més que el GPS? Tens raó, perdó. Creus que hi trobarem res a l'església aquesta? Amb sort, una mica de sensatesa. El foc invisible. Al final t'has animat a llegir-lo? El vaig agafar de la biblioteca. Si va d'aquella dona de la pintura, potser ens dona alguna clau. Tracta sobre la creativitat. El vaig llegir al seu dia. Segur que t'encanta. És ideal per a escriptors. I els protagonistes també són repartidors de pizza. I ara? Són dos amics que busquen el Grial. Com nosaltres. Malauradament no. Els del llibre al final s'enamoren. Laia, aquell dia al parc... Aleshores ja en vam parlar. No va ser cosa nostra. Més aviat del parell de copes que havíem begut. Va ser una estupidesa. Necessito saber que ho tens clar. Cristal·lí. Ja sé que no sóc el teu tipus. Per ser-ho hauria d'haver viscut milers d'anys i ser inassolible. Tornem-hi. El que em fascina és la coincidència. És com si aquella tia s'hagués escapat de la pintura per donar-me el cofre. Hi ha una foto del mural al llibre. De debò, mira-la una altra vegada. Quina dona té aquests trets avui dia? No em refereixo al seu físic. Més aviat a... no ho sé, la seva mirada, la seva presència. D'aquí a 200 metres arribarà a la seva destinació. Benvingut a l'església de Sant Climent de Taüll. Greal, el secret de les 8 claus. No sé què és més espectacular, si l'església o el paisatge. I encara no has vist el panorama des de dalt d'aquella torre. Vinga, anem dins abans que et mengis totes les ungles. Episodi 3. Ària. Déu meu! Uau. Això és exactament el que pensaven els que la van construir. Aquest lloc té alguna cosa, com una energia única. Doncs imagina't abans de l'espoli. Tot el que hi van veure al museu ho van arrencar d'aquí. Perdó, el teu nom és? Laia. La Laia ha tret a la llum un gran drama del romànic català pirinenc. Va passar a principis del segle XX. En aquells anys, el patrimoni artístic del Pirineu català va estar en el punt de mira de col·leccionistes privats. Arribaven de tot arreu. Barcelona, Madrid, fins i tot dels Estats Units. En aquella època era molt freqüent que... Bona tarda. Soc aquí com a representant de la Fundació Rockefeller. Rockefeller? El milionari? Exacte. El senyor Rockefeller està interessat en adquirir alguns murals de diverses esglésies de la vostra diòcesi. Aquesta és la seva oferta. Deixi'm veure... Això és... en pessetes? En dòlars. No ho sé pas. Les pintures d'aquelles parròquies són molt velles. Fa molts segles que són aquí. Sí, ho sé. I també fa molts anys que s'estan fent malbé. Penseu en els feligresos, excel·lència. Sí. Amb aquests diners, cuidaríeu millor el vostre ramat. Algunes d'aquelles peces van ser mal venudes, d'altres directament robades. Va ser aleshores quan un antiquari anomenat Ignasi Pollack en va salvar moltes recorrent a una tècnica anomenada estrapo. Consistia bàsicament en enganxar draps encolats sobre les pintures. Després els deixaven assecar i els estiraven amb força per desprendre'ls del mur i traslladar les pintures a un altre lloc, com una calcomania. Va ser una mesura dràstica i polèmica.
Però gràcies a això, ara no fa falta creuar l'Atlàntic per visitar la majoria del romànic català. Les pintures estan fora de perill al Museu Nacional d'Art de Catalunya a Barcelona. El Museu Nacional de... Si aneu allà, podreu gaudir dels originals. De totes maneres, avui no marxareu d'aquí amb les mans buides. Tenim una sorpresa per vosaltres. Que comenci el show! Amb tots vosaltres, el videomapping de Sant Climent de Taüll. La màgia de la llum i de les noves tecnologies ens ofereix aquesta projecció virtual de les pintures, tal com lluïen en aquests murs abans de l'Estrapo. Mira-la. És allà. Li canvies el vol per un cofre i et juro que és igualeta. Sí, ja veig com et cau la bava. La pròxima vegada porto un impermeable. Que no és això, idiota. És que estic flipant amb el videomapping. N'havia llegit coses, però no m'ho imaginava tan real. És que sembla màgia. És gairebé com si encara fos aquí. Pep, aquí hi ha una energia especial, tu mateix ho has dit. Imagina't aquest lloc fa segles, sense llum elèctrica. Només la màgia d'aquests colors ballant pel damunt de les flames de les espelmes. Fins i tot jo em faria creient si fos així. Els savis de l'antiguitat no escollien a l'atzar els llocs on construïen o pintaven. Aquest mural estava pensat per ser contemplat aquí. Les coses han d'estar al lloc al qual pertanyen. Ja has sentit la guia. Se'l van emportar perquè no caigués en males mans. I parlant de llocs, què hi esperes trobar aquí? Jo què sé, algun símbol. Pep, és un temple romànic. Hi ha símbols a tot arreu. Fins i tot les campanes de la torre tenen símbols. Esclar, el cofre, Què passa amb el cofre? que també està ple de símbols. Potser l'hauríem de veure al lloc adequat. I per què aquí? Per la mateixa lògica que et fa confondre una dona del segle XXI amb una del segle XII? Jo què sé, hi ha desenes de dibuixos tallats en aquest trasto. I si algun coincideix amb els d'aquesta església? Aquest cofre no té ni un segle, Pep. De debò creus que hi trobaràs alguna A veure, dóna'm-el. Aquí, al lateral. No és un símbol, és... Què? 3 naus, un absis, 2 absidioles... Laia, parles en alienígena. És la planta d'aquesta església. El què? Està gravada en el cofre. I qui ho va fer la va assenyalar en un punt concret. Mira. Com una X marcant el lloc... És allà, al costat de la pica baptismal. Aquí, aquesta rajola. Gairebé ni es nota, però té una mica de relleu, com si hi haguessin escrit. Hem d'aprofitar ara que tothom està mirant el videomapping. Crec que tinc un llapis a la bossa. Tens paper? Per què el vols? Strapo. Disculpin, senyor Sierra. És per una bona causa. Són lletres i números. Proverbium 24, 10. D'on és això? De la Bíblia? No ho sé. Cerca-ho a internet. 24, 10, 24, 10... Ja ho tinc. Si falles sota pressió, la teva força és escassa. I això què vol dir? Força, pressió... Ajuda'm aquí, abans que tornin. Pressiona amb força, alhora. Una llosa falsa? En una església romànica? Què és això? Un paquet? Agafa-li i marxem. Bé, què? L'obrim? Obre'l tu. A mi em tremolen les mans. Aquí dins hi ha alguna cosa. Ben embolicat en una flor de paper. Doncs deu ser una eruga. L'embolcall està ple de forats. Hi ha alguna cosa més. Sembla metàl·lic. Què és? Té gravada una mare de Déu amb un nen? És una clau. Com ho saps? Veus la forma que té aquí? Ara mira el pany del cofre.
Digue'm que estàs veient el mateix que jo. Estan apareixent. Espera. Més panys? Sí, 7 més. I tots tenen un gravat diferent. Un bisbe, un trobador, una altra dona... Espera, 8 panys disposats en cercle. Ja sé on he vist això. On? És com la rosassa de la catedral de Santa Maria, a la Seu d'Urgell. Doncs aquesta és la nostra pròxima parada. Ara? Són més de 2 hores de viatge. Tranquil·la, tu descansa. Condueixo jo. Si el meu pare sap que t'he deixat conduir el seu cotxe... Jo no li penso dir. Pep, en aquestes carreteres de muntanya es forma glaç fins i tot a la primavera. Vinga, conduirem compte. Bateria cargada. Veus? Deu ser un senyal. Ja. Aquí diu que la catedral està tancada, però que tornen a obrir a les 4. No m'has sentit. Anem amb temps de sobres, no fa falta que corris. És que el del darrere ve trepitjant fort. Si redueixo ens embasteix. Doncs deixa que t'avanci. Això és el que intento, però no fa cas. Allà continua. Espera, aquest cotxe em sona. Era allà aparcat a l'església. No, no pot ser. Què passa? Aquella tia, la que condueix. La dels cabells blaus? Ella i el que va de copilot són els que... No vas bé? De pressa, que la perdem! Són ells, Qui? els que perseguien aquella dona. Greal, el secret de les 8 claus, és una producció de l'Agència Catalana de Turisme inspirada per Javier Sierra. Protagonitzada per Paul Monen i Michelle Jenner. Escrita per Pablo Lara, Viviana Ricciardi i Juanjo Ramírez Mascaró. Disseny sonor, Adrián Velasco amb música original de Miguel Lara. Escolta la sèrie completa a catalunya.com i a la teva aplicació preferida de podcast.